Després dels batejos forçosos de tots els moriscos del Verger i de la comarca, es van produir revoltes d'una certa importància, refugiant-se molts d'ells en la serra de Bernià. Apagades les revoltes, se'ls va obligar a portar com a distintiu la mitja lluna blava i només es va permetre als moriscos usar la seua llengua pròpia i vestir segons el seu costum durant 10 anys. Se'ls va prohibir també emigrar a terres de l'Islam. La pressió sobre el poble morisc anava en augment. Per a postres, l'aliança entre l'imperi turc, els pirates barbarescus i els moriscos era cada vegada més visible. Només entre 1518 i 1552 es van produir 47 atacs barbarescus a diferents poblacions de la costa valenciana. El món cristià, després de l'atac a Calp en 1537, en el qual 315 dones i xiquets van ser capturats pels pirates, es va posar seriu i va passar a l'atac. L'any 1537 van prohibir als moriscos acostar-se a la costa sota pena de mort. El 1544, en substitució de les mesquites, es crea la Vicaria Perpètua del Verger, amb els annexors de Miraflor, Setla i Mira Rosa, amb la pretensió d'evangelitzar a tots els moriscos que, encara que batejats, no professaven la litúrgia cristiana. I a l'any 1563 es desarma els moriscos. Joan Jeroni Vives, senyor del Verger, va dirigir el desarmament personalment al nostre poble. Hi havia en aquells temps 46 cases i uns 200 veïns. Finalment, el 7 d'octubre de 1571, la batalla de Lepant significaria el punt d'inflexió en la tensió amb el món musulmà. Però l'expulsió dels moriscos de les nostres terres ja estava decidida. Jaume vivia al carrer de Sant Roc i no havia pogut dormir en tota la nit. Pel soroll de la rebetla que s'havien muntat els acompanyants de Felip III. El rei d'Espanya, acompanyat de la comitiva real i del poeta Lope de Vega, havia esmorzat al Verger, de pas cap a Dénia, on havia degustat unes anguiles amb all i pebre, pescades en el moliner. El poble havia pujat molt de categoria des de que el marquès de Dénia, valgut del rei d'Espanya, havia comprat el Verger a Joan Jeroni Vives, l'últim de la saga dels Vives, senyors del Verger. Lope de Vega, que havia pres alguna mistaleta de més, va dedicar uns versos a les dames que deia així. Sale Felipo Augusto, gran senyora, de Vergel ya después de mediodía, con la que fue del sol de España aurora, y las hermosas damas que traía. Pintase el campo, el aire se enamora, que ya la nueva primavera envía, cantan las aves, esparciendo amores, que es bien que del vergel salgan las flores. Clar que el Verger havia pujat de categoria amb el nou senyor, però havia perdut moltes fanecades. La compra del Verger pel duc de Lerma semblava fraudulenta, ja que s'havia servit de la seua influència i poder per anar guanyant els plets als Vives, des de l'any 1563 fins a obligar-los a la venda en 1580. La pura realitat és que, en les escriptures dels Vives, el terme del Verger confrontava amb la Mari, en les del duc de Lerma, este no va voler posar-ho. I per això, el Verger del futur no tindria la platja de les Deveses. Jaume feia 3 mesos que treballava per al marquès. La seua mare, que sabia que anaven a expulsar a tots els moriscos, li havia buscat eixe lloc de criat en el palau del marquès, per si de cas.
Des dels batejors forçosos de la Germania, el col·lectiu morisc hi havia anat de vac en revolcó. Tots els dies arribaven notícies d'atacs barbarescos. Però la presa de Calp pels pirates, l'any 1537, havia sigut decisiva i havia portat la malícia dels cristians a lo més alt. Encara recordaven la cara d'espant que portava el missatger en relatar, sense baixar del cavall, com 315 dones i xiquets van ser capturats i portats als mercats d'esclaus, si abans no es pagava un rescat. I, per a postre, l'atac a Dénia, en 1556, ja va disparar totes les alarmes i, en conseqüència, es va procedir al desarmament morisc. El desarmament, sense avisar, el va dirigir personalment el senyor del Verger, Joan Jeroni Vives. Van registrar les 46 cases que tenia el poble, requisant 94 armes, entre ballestes, punyals, espases i arcabussos. A partir d'aixe moment, els moriscos van quedar totalment a la mercè dels cristians. I la cosa no va acabar ahir. Els cristians, a la força, van intentar evangelitzar els moriscos en la fe cristiana. El 1544, en substitució de les antigues mesquites, es crea la Vicaria Perpètua del Verger, amb els annexors de Miraflor, Setla i Mira Rosa. I, en 1574, el rei Felip II demana al papa que erigisca ancorats a Ondara, Beniarbeig, el Verger, Pedreguer i Rafol, que, fins a eixa època, eren annexors de la rectoria de Dénia, fundada en 1244. I, buscant l'excel·lència, al rector del Verger, Francisco Molas, se li van assignar 581 lliures de l'època. Jaume recordava la gran riuada de 1560. En aquells dies de tanta misèria, encara que el riu inundara el poble, no es perdia res de valor. No hi havia cotxes i les famílies no tenien televisió, ni fotografies en les parets, ni escriptures. Quan el riu entrava a les cases, els animals del corral els pujaven a la cambra i, l'endemà, quan les aigües ja baixaven netes, es netejaven els humils mobles que tenien amb la mateixa aigua del riu i s'assecaven el sol. Però aquest any, el Girona, que llavors es deia de Napedrosa, va baixar tan potent que va destrossar l'assut que alimentava les séquies i caves que portaven l'aigua a les hortes, i això sí que calia arreglar-ho urgentment, si és que no volien morir-se de fam. Quan van anar a arreglar-lo, junt amb els veïns de la Setla i Mira Rosa, els d'Ondara l'havien acabat d'enderrocar i, armats amb escopetes, van impedir que s'acostaren. Tot l'embolic venia d'un pleit que el Verger, Setla i Mira Rosa, havien emprès l'any 1552 contra els d'Ondara, perquè aquests estaven fent una séquia nova per a furtar-los l'aigua. El cas és que l'embolic havia arribat tan lluny que els senyors del Verger i Setla Mira Rosa van convocar a més de 50 homes armats amb ballestes i trabucs per a enfrontar-se als 30 d'Ondara. La sang no va arribar al riu, però va estar molt a prop, i gràcies a la intervenció dels governadors d'Oliva i de Dénia es va detindre la massacre. Al final, una sentència de la Reial Audiència, que es va llegir a la plaça d'Ondara, va donar la raó als del Verger i la Setla Mira Rosa i va prohibir que ningú tocara l'assut. I per si no volien més caldo, dos tasses.
el 8 de novembre de 1577, va aparèixer sobre el ponent un alarmant senyal de que el món s'acabava. Jaume no sabia el que era, però, per descomptat, no podia ser res de bo. Hi hauria que anar fent les maletes. A 8 dies de novembre de 1577, apareció una cometa muy grande a les tardes de cada dia sobre el poniente, de color plateada con muchas rayas y largas. Tuvo a poma la señal y dentro en un año murieron el rey de Portugal, don Sebastián, y ha dicho, y tres reyes. I així, amb el susto sempre en el cos, sense rises ni jocs, va acabar el segle XVI per a Jaume i la seua família. El nou segle que començava expulsarà a tots els moriscos d'aquestes terres. Només es lliuraran de l'expulsió un xicotet grup de xiquets i xiquetes, que entraran al servei dels rectors i de la gent més notable de la societat cristiana de l'època.